Nosaltres estem a l'oposició, no formem part del govern de la Diputació, però sí que hem decidit fer una oposició constructiva. Creiem bàsicament que des de la Diputació de Barcelona el que ens interessa és gestionar de la millor manera possible els recursos que tenim a la nostra disposició i al nostre abast, per reforçar aquelles polítiques que han d'incidir de manera clara sobre la millora del benestar de la gent. Nosaltres hem fet esmenes en aquesta direcció al pressupost, que moltes d'elles han estat acceptades, pel que fa a les polítiques d'orientació i promoció econòmica i laboral, pel que fa a les polítiques de caràcter mediambiental, amb tot el que té relació amb la cultura. Sabem que per decisions que s'han pres per altres governs, especialment en governs de l'Estat, la cultura a dia d'avui està amenaçada. Sabem que la cultura s'ha convertit en un privilegi. Doncs des de la Diputació hi ha una tasca molt important que nosaltres també amb les esmenes que hem articulat a través del pressupost incidim en la necessitat de mantenir molt viva la xarxa de teatres públics, de la xarxa de teatres i auditoris de caràcter municipal que permeten precisament aquest accés a la cultura no com un luxe i un privilegi, sinó com un dret. Tot el que són les polítiques de l'accessibilitat a les persones que tenen qualsevol tipus de discapacitat, el que són els ajuts o subvencions que directament van orientades a les entitats del tercer sector que estan fent una feina molt important i complementària a la que estem impulsant des dels governs locals. En definitiva, construïm des de l'oposició i intentem millorar l'acció de govern d'aquesta Diputació.